Barcelona, Ajuntament més sostenible. Hort urbà a la coberta del Mercat de la Vall d'Hebron, Teixonera. L'Hort urbà a la coberta del Mercat de la Vall d'Hebron, Teixonera, s'ha inaugurat en 2021. Es tracta de la coberta amb ús agrícola més gran de l'Estat, amb una superfície cultivable de 1.750 metres quadrats. El projecte forma part de la reforma del mercat. Una entitat gestionarà els horts amb la participació de veïns i associacions dels barris propers. Les parcel·les són de cultiu ecològic i es destinen a autoconsum i entitats socials. Ajuntament de Barcelona.